Comencem l'espai del temps d'avui dimecres amb aquestes imatges que ens arriben des de l'Ampolla, des de mateix matí, amb una mar força tranquil·la, però amb algunes restes de vent encara. Igual que aquí, com veuen, des de Masdenverge, algunes branques dels arbres mogudes pel vent, i també podíem veure alguns núvols molt presents, sobretot a sobre del Parc Natural dels Ports. I és que este vent que ens ha afectat durant aquests darrers dies encara queden restes, les tindrem avui dimecres i també encara demà dijous, ara en seguida ho veuran a l'abans de previsió, tot i que el vent de mestral ens ha deixat imatges com aquestes, amb un salt totalment blau, ja que la pols que quedava durant aquests darrers dies, este vent de mestral ja se l'ha endut i teníem un salt totalment lluent, com veuen en aquesta imatge. Anem ja a veure les càmeres en directe quan falten pocs minuts per les 4 de la tarda a Horta de Sant Joan, 16 graus, aquí encara queden algunes nuvolades. Durant el dia a la Terra Alta ha estat el cel una mica més tapat. Amposta, aquí un cel més clar, 20 graus actualment, al Port 15 graus i a Tortosa, acabem el repàs de les càmeres en directe, amb 19 graus. Aquí, a hores, fa uns moments, encara podíem veure restes d'esta cella que s'ha ficat a sobre. Ja sabem que quan fa vent de mestral se sol ficar a sobre dels ports la cella, però ja ha anat dispersant-se ja de cara al migdia. Les temperatures, com diem, van a la baixa. Per exemple, a hores d'ara tenim 19 graus a Xerta, 20 a Tortosa, 18 a Gandesa o 21 a Amposta. Per tant, han baixat uns quants graus respecte ahir, ja que s'ha ficat a sobre nostre esta entrada de massa d'aire polar que fa que les temperatures se vagin normalitzant per l'època de l'any, unes temperatures força habituals per un mes d'abril, per fi, perquè durant aquests darrers dies havien tingut temperatures bastant altes. Veiem la imatge del Meteosat. A partir de demà se ficaran una mica més de núvols damunt de les Terres de l'Ebre, també a sobre del Delta de l'Ebre. I pel vent encara queden, com diem, algunes restes, ratxes de 50-60 km per hora, que encara quedaran durant el dia d'avui, tot i que esperem que ja demà vagi ja a menys. Però avui el vent ha bufat amb força, veiem les ratxes màximes fins a 93 km per hora al Parc Natural dels Ports, 76 al Perelló o 62 al Mas de Barberans. I per avui el que ens espera és un dia prou assolellat, amb algunes nuvolades encara als ports o per la Terra Alta, temperatures màximes que rondaran els 23 graus i que el vent, com diem, que encara aguanta. De cara a demà les temperatures baixen una mica més, sobretot les mínimes de 5 graus a la Terra Alta, 9 a Tortosa, per exemple, o 10 a Amposta. I què ens espera per als pròxims dies? Doncs uns dies bastant semblants als d'avui. Divendres baixarà la temperatura, però dissabte tindrem un petit repunt. No serà molt exagerat, però sí que pujarem, per exemple, fins als 23 graus per a tornar a baixar diumenge. I avui acabem amb esta cella que hem explicat durant l'espai del temps, amb esta fotografia feta des del Delta de l'Ebre, una fotografia que ens fa arribar Joel Durà. Fins demà.